He ido como un relámpago. Càmera, aquí gravem tots els programes de tota hora. Tots. Haga el ball, és veritat. Pero molt al Nadal i tot l'any tenim pessebres. Y aquí tenemos la puerta. Tengo 200 de euros llenos. Bueno. Contrato. Tina, tú y esto es... No fem ningú per ser amics, no, però amics, bon per no. Ven parla, bro. Tío. Ay, ya, o sea. Mama. Hostia, lo penal y toda, tía. Yo soy toda. Sí, qué mentira. Que me lo he borrado. Está borrando YouTube Real, ¿no? Se borra el móvil entero para... Y nada, tendríamos que dar donaciones los que venimos. 5 millones. ¡Ah, no! Sí. Todo ya. Vale. Se para també. Una hora i 5. Ara ja ens ha gustat más. I la Martina maquillándose para las fotos. Es que estoy grabando un vlog. Estás haciendo una foto. Ay, perdón. Ya ha llegado la Emma, que la volia gravar, però he ido como un relámpago. Hola, què dius? Que no, que volia gravar-te sortint de la porta, però no m'ha donat temps. Ah, ja, és que anava molt ràpid. És que no trobava mitjons. No trobes mitjons? No, he tingut de pujar a la nova habitació de ma germana i al final m'he trobat un al terra i un random por ahí. Si no, sin calcetines. A veure, no t'has enganxat el que toca. Una cosa vaig a liar amb el cinturó. Has agafat el del mig, segurament. No, és la Martina. O algú. Martina! Però antes Ja no l'ha liat, ja l'ha liat. Ja, perquè abans no hi havia com el pes de la bossa de l'Emma al mig. Bueno, És que és Bueno. molt pesat, això. Si no enganxes en nos vamos. Adiós. Mi germana balla amb el seu germà. Com El ball és... Ah, sí? Ah, el ball, és veritat. Però... Oli! Tots i germanes. Anem a obrir la porta. Fa quart d'ESO, ella. Avui és la graduació del Sobre quart. per aquí. És molt xula perquè fan balls i tot. Si té germana és més petita que la de la Dònia. La Tania hace primero. La de l'hermana, sí. Mirad, quina porta tan maca. Ai, Huele a... n'ets conscient d'alguna cosa que portes posada? Les sabates, No. Està molt xulo. els Va, pantalons. pensa. Les lletres les canviar. No, tinc aquestes i la primera. Ah, vale, tiene dos. Pantalons curts? No. No. El top. Sí. Què passa amb aquesta? Ah! Em sona. De què et sona? Del primer programa, eh? Sí! Saps que estava a punt de portar el polo del primer programa? Hola, tio, mira. Però no, l'anava a portar a l'últim, vaig pensar. Hòstia, pues és veritat. Bueno, però si avui és l'última. Ja, per això. Bueno, no passa res. Sí. De lo de la temporada. Sí. Ah, sé la De especial. la temporada sí. Sí, obvio. Voy a cerrar el programa a lo grande, chicos. Bueno, a més, aquí a Sant Pere vivim molt al Nadal i tenim... No te ves. Ah. No hay luz en esta casa. yo a oscuras? Que dic que aquí a Sant Pere celebrem molt el Nadal i tot l'any tenim pessebres. Heu Pues vist? vas viviendo. Mira, les oques. I aquí s'ho curren, eh? Mireu quina entrada a la ràdio. A Una mica de Tarragona hi ha un por. d'aquests supergran. Ah, sí? Sí, però al centre, on hi ha terracolis. Mireu, és que fa por, nois, això, en plan... Clar, això mai s'ha vist, com entrem a la ràdio. Ai! Què? Vaig anar a veure la pel·li de Backrooms. L'has vist? No, no l'he vist. Jo no la Uah, veig. des d'aquell dia em tinc una paranoia. És que hi ha un moment que hi ha com una paret i com, segur que t'ha sortit a TikTok, com una cinta blava de... No. Ah, vale. És que una cinta blava i que passes a una altra dimensió. Llavors és com que... És com així. I aquest... Hòstia, però això és molt irreal. No, però es veia molt real. Jo ho vaig passar molt ràpid. Bueno, aquí pugem les escales i si fixeu, llavors aquí tenim el lavabo, que està una miqueta fet meh, ¿A dónde me estáis llevando? y aquí tenemos la puerta. ¡Qué miedo! Ñeyo. Esta es la puerta de la radio, ¿ves? Que pone una villas. Una BTS. Esto es de vuestra propiedad. Sí, Bueno, un podéis poco. montar discotequeos y cosas. Bueno. Oh, ya. No habéis venido nunca, ¿no? No. Claro, ¿cómo vamos a venir? No había venido. I aquí tenim els estudis, aquí tenim el control de so, i aquí tenim la taula on gravem. Ara us expliquem com ho fem tot. Sales viva d'aquí. Ara ja hem pres els guions, els tenim aquí, Vais a vender los órganos en amb el aquesta mercado de- impressora. Que no. Què? Que és la millor, ens imprimim sempre superbé. I ara la Martina ha de firmar el contracte de futura col·laboradora. Mi contrato de por vida, no para... És un contracte de drets d'autor.
Ah, Esto serà... d'imatge. Això, drets d'imatge, qué cony. profesional, ¿no? Sí. Sí, para que nos vean vivas nuestros padres. Espera, una foto. No, esto no es foto, esto es un vídeo. Ah, En plan, no, claro, pero... ¡Contrato, el contrato! ¡Contrato laboral! Y mientras firmas una canción de fondo... tururu, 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 consiguiendo sueños. Exacto. Ser periodista, estamos firmando contrato, que tenemos faena. uy, qué mala letra estoy haciendo. Ells també ho van firmar, això? Tots. Bueno, el Jordi Costa no va... Hombre, porque Jordi Costa era otro mundo. Ah, ve HSL i el otro serie. No, Bachi, a tu Cele ahora. No heu fet ningú de la sèrie? Doncs no, però a més vau parlar una mica. Vam parlar, però... I ara, un cop tenim els guions impresos, i hem arribat, ens hem instal·lat, hem vist tot, ara ens col·loquem aquí. Martina, tu, que eres nuestra invitada, te vas a colocar aquí, porque si no... És buena luz, así. Hombre, aquí la luz siempre... Mira, no tendremos cámaras, no tendremos micrófonos buenos, pero tenemos luz. Tenemos luz. Desde aquí se ve todo. Això és la preparació de tot, en plan... Arribem, imprimim els guions, parlem una mica que hem parlat de les nostres vides. Nos sentamos y empezamos, venga. Pero ¿y tú toqueteas por ahí? No, yo estoy aquí, Martina. Martina no se ha visto ni un puto programa, tío. No, que no... Martina, vete. Martina, vete. Ya. Fuera. Me viene de la Sonia, sobre todo. Mi propósito de verano es verme vuestros programas enteros. Muy bien. El Guillem se los va mirando a veces. Lo amo, tío. Es nuestro fan. Le da like a todo. Es que la gente se piensa, gente de TikTok o de YouTube, donde estáis viendo, la gente piensa que a tota Ona es porque se llama Ona. Yo. Ah, ya, o sea, no me olvidé. Y yo pensaba, ¿y yo qué? Ya. O sea, el programa se llama... Yo soy Tota. Tiene todo de... Yo soy Tota de loca y tú eres No, tú Ona. eres Billy. Billy y Ona. De vídeos. Mira, birria amb el bolo perquè és que mai ho faig. Jo Insta vaig a borrar-me. ¿Qué? Però és clar. que amb 15 gigas ja prou. Jo crec que sí. Que te A vas ver. a borrar TikTok, dice. Me he borrado TikTok, Insta y todo. ¡Qué mentira! Que me lo he borrado, tío. @barrabaixa Sánchez. Ahora, para grabar, para tener espacio. Ah, vale, digo. O sigui, Pero lo tens a dos fer per i barrabaixa. No, l'espacio. Yo estoy pagando, no lo sé. Total, que això és el que feia per gravar, en plan, és com que ara estava borrant Instagram, estava borrant TikTok, ella estava borrant YouTube Real, no? Se borra el móvil entero para... No, no, Exacte. I ara el col·loquem aquí, que ara us ensenyem, per en plan, com per veure, per gravar, conyo. Com un trípode. I per això algun cop ens Sí, hem no, quedat... el trípode... Digues, perdó. Que per això algun cop ens hem quedat sense vídeo al Al programa. El programa perquè, clar, al tenir-lo amb el mòbil, te lo passes a l'ordenador, no tens espai, lo borres... Ai, lo he borrat. Hauré de tenir un mòbil d'empresa d'aquest programa. Ja, però és que qui ho pagues, eh? Entre los dos lo pagan. No. O sea, No yo tenim lo diners. haría, pero es que no puede ser. Un Estamos Samsung de estos estamos en una radio pública, Martina, no puede ser que vengamos nosotros a pagar. Bueno, I ja està. que això és la nostra vida, en plan, agafar molts. I els trípodes és aquest rellotge. Això és el nostre trípode. Com sé si estic retransmetent en directe? Test, cogedla, si queréis grabar algo. Pues eso. És una vergüenza. Que guapas. Bueno, que és una vergonya perquè estem en una ràdio pública i no rebem subvenció. Exactamente. Muy feo. Y nada. Tendríamos que dar donaciones los que venimos. 5 brillos. Literal. Però bueno, però igualment ens ho passem bé perquè és que és una sort tenir el Biel com a company de ràdio. És veritat. Es un placer que Ho posa tot molt fàcil. I nada, avui superprograma, esperem que us agradi. Mireu-lo, sisplau, aviam si Te voy a dar arribem... muchos consejos para la Claro, vida. claro. Aviam si arribem al milió de visualitzacions. ¿Te imaginas? Me vuelvo famosa yo y me abre la gente a mí. Ara aquí el que hem de fer és anar a gravació. Llavors aquí, bàsicament, li donem a gravar, ¿vale? L'únic que tu has de col·locar les cançons que a vegades no funcionen perquè a vegades aquests textos no acaben de funcionar gaire bé. Ves? I aquí tenim les melodies, però ves... Ah, mira, ja va. Vale. Vale. I aquí ho tenim. I ara quan fas així, sona els cançons.
i aquí veure vostre estudio, que clar, tampoc no es poder. Hi hauria d'haver una persona aquí, en plan, com per gravar, per estar pendent del so, per estar pendent de la taula de so, en plan, de càmeres, però no tenemos a nadie, o sea, somos nosotros y nosotros, en plan, no hi ha ningú més. Jo col·loco una mica ara, tal, me voy para allá a gravar. Paro aquesta gravació, som-hi. Gravar. Per gravar. Perquè és com així més professional, És la que utilitzava el Jordi Font? Crec que sí. És esto. A ver. Uy. Black Magic Design. Sí. Pedazo trípode, que mirad qué trípode, chicas. ¡Wow! ¡Del Camino de Santiago! Sí. ¿Tú crees? Nos patrocina. Sí, ojalá se patrocine. Lo coloco aquí Y yo con la cámara. y este es nuestro trípode, nuestra cámara. Aquí grabem tots els programes de tota hora. Oh, Tots yeah. con este aparato y con este trípode. ¿Quién quiere un trípode real si se puede tener una estatua del Camino de Santiago? No tiene nada que envidiarle. Ala, tia, la qualitat és increïble, eh? ¿De qué? Hablando de la càmera aquesta, mira. Oh. Mireu la qualitat dels mòbils, de la... Mira, enfoca Martín también a la cámara. Mira, la calidad, hermana. ¡Wow! Es Bueno, verdad. hermanas. Se ve como muy nítido. Mira quina qualitat. Oh. Mira, ahí, espera. Oh, mama. Mira, mira, mira. Hostia, lo grano y todo, tía. Tiene un trocito de grano. Una Es polla. broma, coño. Hombre. Trípodes, que són una Cançó. Cántame una cançó. Oh, yeah. Más tus tambor, bueno, patufet. Muy bien. Y ahora por això, y ahora por això. Ah, sí. El otro palo. Uy. Necesitamos más libros infantiles. Amarelo, Hassaram. És una cançó que em vaig inventar l'altre dia. Crec que avui em posaré els cascos així. O no? No! no? Millor? Sí. Todo ya. La Martina Mireu, Navarro tardo una hora, per col·locar això. va ser una estudiant de batxiller de l'Institut Salesians de Sant Vicenç dels Horts. Ay, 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 representando. El saludo de... ¡Hola, Tony! Con lapsos de paja, tú. Es que no va, tío, no se queda, tío, no se queda tieso. Vos posa el meu. A ver si, dame un mío y te lo pongo así. Ay. Ara. My phone. El Guillem no va estar. Problemas técnicos. Oh, fuerte, tío. Ah, joder, tío. Es que lo pongo así, qué tonto soy. Claro. Claro. Ay, es que la inteligencia lo persigue, pero... Ah, estàs molt lluny, o sigui, no estàs molt lluny. Super trípode. Hassaram. Super trípode. Bueno, això ho hem de treure perquè no ens patrocina. Da igual, així està bé. Ya lo he treto. Ya me he adelantado ahora. Aquest és teu, Biel, la que està aigua? Sí. La tens Pues allà. toma. Gracias. Aquí tenemos nuestros trípodes. Amo, mirad qué trípodes tan bonitos. La pata del tío está aguantando algo. És que ara recollim el Camino de Santiago del Lluïsmi i aquí deixo una taula on deixem sempre totes les meses. Vale, noies, comencem. La directora de Victoria's Secret. Vale, ara estan preparades, tenim els trípodes, tenim tot, tenim càmera, tenim espai al mòbil i ara le damos a empezar. Ai, necessito comprovar els micros abans. Vale, noies, anem a comprovar els micros. Vale, a ver, anem a provar micros. Comencem amb el de la Martina. Martina, habla, por favor, te lo pido. Hostia, tía, un poco más. No, normal, ¿cómo parlaries normal tú a la entrevista? Va, hola Martina. Más, por favor. Vale, ara l'Emma. Vale, ara el meu, please. Que tonta que és. Vale, pues ya tenemos. Empezamos. S'escolta, vale. Vale, ja estic gravant, vale? A veure, parleu un moment. Molt bé. Doncs sí, avui estem aquí. Vale, perfecte. Vale, pues ja està. Tenim Audition, l'estudi on. Això s'està reproduint. Perfecte. Tanco el micro de control perquè control no hi ha ningú, deixem obert el d'estudi. Tenim això que està gravant, ja portem 23 segons i aquí tenim les músiques, que les músiques les posem sempre a postproducció, ara no les posem. Así que despedimos el vlog, nos vemos después, ens veiem després de l'entrevista, ¿vale? I això em sembla superbé que ho exterioritzis, el fet de que tu no vas passar-ho bé, no fa falta idealitzar aquesta etapa perquè al final no es pot idealitzar, És saps? maca, clar que és maca, però també hi ha molts negres aquí dintre. Sí, que jo també m'ho vaig passar molt bé dins del que cal. Clar. Vaig disfrutar de la meva manera el poc temps que tenia amb el que podia i no és una mala etapa, no ho recordo com un trauma. Hem tingut un problema. No. 31 minuts. Com porto jo? Ai. S'ha parat tan bé. Porto 1 hora i 5. Ah, però 20 minuts s'ha perdut. 20 minuts s'ha perdut.
Parem. Oh! No, posa el de la Martina, Emma. Però s'ha gravat d'aquella banda. Sí, tu estàs gravada, però nosaltres no. Emma, i què fem? La mare, va. Si no, la veiem nosaltres després. Sí. O si no, quan les preguntem da igual, no ens enfoquem i ja està. Enfoquem a la Martina, saps? Voy a estar chupando cámara todo el podcast. No s'ho acabat. Que bona. I això és el que ens passa, nois, en plan, cada programa tenim aquests problemes. Ai, Dios mío. Veus? Per això és el mòbil a parlar d'esto. Si n'hagués posat el meu. Vale, sí, la pregunta és com va sortir després de fer la selectivitat. Si ho veus com No, No, tu no has està tot gravat, lo teu. O sigui, com? O sigui, quines van ser les sensacions després de sortir de la selectivitat? Ja sé que... Però l'haurem de gravar. Gravem només les preguntes després, quan sortim, no? No, si ho voleu gravar. No, ara gravem l'entrevista normal i després... Vale. Aquesta part final, gravem amb el teu mòbil, fem l'expressió i tot, i després amb el teu fem les preguntes. Vale. Ja ho posaré així. Vale, pues, a veure, Emma. Ara col·loquem el de la Martina. Normal. Ja està, noies. S'ha acabat el programa. Ha anat bé o no? Sí, ja està. Valoracions. Molt bé. Me sento immersa, me sento en el papel. Hem tingut, com sempre, problemes amb els mòbils, però això ja és rutina. Això ja és rutina, això no passarà, ja ens hem acostumats. Problemes tècnicos. Ara recollim això i... I fem el sessioner. Ai, sí, coño, ara fa todo lo de xarxes. Estamos una pirada conscient de la poesia. Sí, la promo, Emma. Hòstia, no m'he preparat la promo, gràcies. Hace tiempo ya que no. La Martina maquillándose para las fotos que vamos a hacer. És broma. I aquí ara ens passem els vídeos per Aero per tirar a l'ordinador per editar i ara amb la Martina hem d'enviar el seu últim perquè, clar, hem hagut d'anar amb el seu llavors. És així, Nos la enviamos también. MacBook y aquí ya sale. Martina quiere compartir la foto. Me maquillado en el tren, que no sé qué. Que ets l'amor de la meva vida, si fes veure que em crec la meva mentida, carregant aquest pes no podria viure. És per tenir record de l'última